Si creus que darrerament tens les canines més afilades, que dilates les pupil·les amb més facilitat, o que les ungles et creixen desmesuradament, tranquil, només és que el teu cos s'està preparant per la sessió Halloween de Big Ben. Big Ben, divendres 31 d'octubre. Halloween sanguinari amb Dani Romero en sessió. Una nit terroríficament electrollatina. Vine, que et deixarem mossegar a tothom. Més info a bigbendisco.com.